Moltes gràcies. Un fort aplaudiment per la secció infantil de bastoners de l'Esbart Català de Dansaires. Perdoneu, s'han avançat el que és la presentació de l'acte en si, però entenem que estan cansats perquè ja porten molta estona aquí. Per tant, encara que no segueixin o no seguim el guió, si rebem amb un fort aplaudiment a la secció juvenil de l'Esbart Català de Dansaires dels bastoners. Ara, en breu, una vegada finalitzats els balls dels bastoners, farem entrar a totes les colles de gegantets infantils de Ciutat Vella, que són els padrins, seran els padrins dels nou gegantets que presentarem. Gràcies, endavant. Secció juvenil de bastoners de l'Esbart Català de Dansaires. Per fer-ho també. Animeu-vos, que les formes són gratuïtes. (Fixi)
Moltes gràcies, moltíssimes gràcies, bastoners de la secció juvenil de l'Esbart Català de Dansaires. Preguem a un representant de l'entitat que passi per aquí, que li entregarem un record de l'efemèri des d'avui. El Vinyola, sisplau, per aquí. Moltíssimes gràcies per acompanyar-nos en aquest gran acte i lamentem i demanem disculpes pel retard. A vosaltres moltíssimes gràcies. I ara donarem l'entrada als padrins, als gegantets petits de la ciutat vella. I fan l'entrada primerament als gegants petits del Pi, el Mustafà i l'Elisenda. Em rebem amb un fort aplaudiment. I sisplau, planteu aquí a l'esquerra meva. Segueix la llegatona Laia. La Laia ens ha fet l'honor de visitar-nos enguany, ja que només surt per les festes de Santa Eulàlia. Moltíssimes gràcies. Ara faran l'entrada als geganters del casc antic, el rei Ferran i el tinent del Flavio Laira. Benvinguts, moltes gràcies per estar aquí amb nosaltres. Seguidament farà l'entrada la Quimeta, la geganteta del Raval.
i no podia faltar en un acte tan solemne com avui, la Ligueta de Barcelona, portat pels aliguets i aligots de la plaça Nova. Endavant! Tenim bona cantera, no? I ara farà l'entrada la Gala i el Pipo dels gegantets de la plaça Nova. Endavant, un fort aplaudiment per ells. I per darrer, gegantet convidat i padrí dels nous gegantets de la Barceloneta, l'Ullets, el gegantet de la colla de Sant Jaume. Bé, ara sí que em permetreu de presentar correctament l'acte com nosaltres teníem organitzat, sí que el farem una mica més àgil i més curt. Enguany celebrem el 30 aniversari dels gegants de la Barceloneta, d'aquells del que estan allà grans. També celebrem el 30 aniversari de la Torre del Rellotge, símbol d'aquest barri, que està al Moll de Pescadors. També celebren l'aniversari, el 30 aniversari del Ganxut i el Ramonet, el Ganxut en homenatge als estibadors del port, que abans el teníem aquí davant, i el Ramonet en homenatge als restaurants que tenim a la Barceloneta. Celebrem el 15 aniversari del Miquelet, el fill del Pep i la Maria, que com no podia ser una altra cosa, és un corista. Com veieu, tots estan relacionats amb el tema del barri. El 20 aniversari del nan del general Lagarto, el nan que acompanya el canó de la Barceloneta. Que no el veig, segur que està per aquí, però jo no el veig. Vale, vale, molt bé. Doncs fa 10 anys, quan van fer 25 anys van presentar un conte meravellosament il·lustrat per la Glòria Fort, Mir, està per aquí. Glòria, amb la història que ens van escriure quan van presentar els gegants grans de la Barceloneta. També van fer una exposició i bueno, van fer diferents actes. Aquest any que fem 30, doncs no volem deixar-lo passar sense presentar unes noves peces a la família i incrementar el patrimoni dels gegants de la Barceloneta. I incrementar el patrimoni en definitiva del barri, perquè totes aquestes figures són del barri, són de tots nosaltres, del barri. Enguany, hem volgut fer protagonistes els més petits, els futurs geganters, els que han de seguir les tradicions. I és per això que vam decidir fer la creació d'una parella de gegantets infantils amb la imatge del conte dels gegants de la Barceloneta il·lustrats, com hem dit, per la Glòria Mir. Aquestes figures estan pensades per ser dutes per infants d'entre 5 fins als 12 anys aproximadament. Preguem al mossèn que pugi aquí perquè farem el bateig en breu. Ens agradaria que les nenes i nens de la Barceloneta els facin seus, que els provin, que els portin, que siguin uns elements participatius en les seves activitats. Al mateix temps, ens agradaria que s'integrin en les activitats de geganters, que participin en altres celebracions, en la trobada de gegants de la Barceloneta, en Santa Eulàlia, en la Mercè, allà on se'ns convidi. Que treballem plegats per a la recuperació i difusió de la cultura popular. Tenim preparats els padrins i les padrines, aquí a la meva esquerra, que són tots els gegants i gegantes, gegantets i gegantetes de Ciutat Vella.
Com he dit abans, agraïm molt la presència de la gegantona Laia, que és la primera vegada que ens visita i ara sabreu per què. La Laia representa una nena barcelonina del segle IV, símbol de la solidaritat i la valentia dels barcelonins. La gegantona porta al cap una corona de flors i a les mans els atributs de Santa Eulàlia, la creu en aspa i la palma. El fermall que tanca la seva capa també són aquests símbols i alhora l'escut de Ciutat Vella. Es va estrenar per la processó de les Laies del 1998. La porten els nens i les nenes de les colles geganteres de Ciutat Vella. Per preservar la màgia de la figura, el seu protocol fixa que només surti per les festes de Santa Eulàlia i anirà acompanyada per la seva pròpia música. Com he dit abans, la Laia surt en molts i comptades ocasions. S'ha fet l'honor d'estar avui present amb nosaltres, la qual cosa agraïm molt. Un fort aplaudiment, sisplau. La resta de padrins els anomenarem, ja que els hem dit abans, però és igual. Els tornarem a anomenar. La Ligueta de la Ciutat. Els gegants Pellis del Pi, Mustafa i Elisenda. Els gegantets de la plaça, gegantets de la plaça Nova, Pipo i Gala. La Quimeta, geganteta del Raval. El Quinet del Flaviolaire i el Rei Ferran del Casc Antic. I el gegantet de la colla de Sant Jaume. I hem gaudit dels balls de bastons que ja han marxat de l'Esbart Català de Dansaires, al qual també agraïm la seva presència. La imatgeria festiva dels gegants de la Barceloneta, del nostre barri, ha anat creixent durant aquest temps i sempre ha estat relacionada en oficis, imatges i tradicions pel barri de la Barceloneta, el nostre estimat barri. El nom que portaran a partir d'avui aquests gegantets també ho estaran. Abans d'això, què tal si us mostrem la imatge dels gegantets? S'ajudeu? Esperem que us agradi, a nosaltres és entusiasme. Per procedir al bateig tenim aquí el mossèn espavilat, ja que mossèn Filomeno avui es trobava una mica indisposat. Per tant, sisplau, mossèn. Estimats nens i nenes, vosaltres els primers, perquè vosaltres esteu a bicicleteta. Veieu que és una realitat i apareixeu a ser un punt. Això vol dir que esteu creixent en aquest món de geganters. I és molt important, no per la Barceloneta, no, per totes les colles de Ciutat Vella. Estimats, em voleu dir quin nom li posem a aquests gegantons? Aquests gegantons, com hem dit abans, que tot està relacionat amb el barri, el nom que portaran a partir d'avui també ho està. Volem retre un homenatge als pescadors i a la mar. El gegantet Pere, per Sant Pere, patró dels pescadors. La geganteta Carmeta, per la Mare de Déu del Carme, patrona del mar. I sense més, mossèn espavilat. Molt bé. I jo pregunto, qui són els seus padrins? Ja els hem anomenat. Aquí els teniu a tots a la banda esquerra. Escolta'm, calma. Això és més que el batut, Caram, caram. Molt bé, molt bé. Doncs bé, comencem la cerimònia. Els podeu posar una miqueta més aquí al mig, sisplau? Thank you.
Bé, jo sé que ells no poden respondre com responem nosaltres, però aquí tenim a la Carme. Carme, quin nom li posem al teu gegantó? Pere, per Sant Pere, patrons dels pescadors. Tot queda dintre la iglesia. Pere, patró dels pescadors. I quin nom li poses tu, Carme, a la teva gegantona que porta uns peixos de la mar de macos a sobre del cap? A veure, que la gegantona no és meva, que és del barri, és de tots i totes els nens de la Barceloneta. I hem dit de dir-li Carmeta com la Mare de Déu del Carme, de la qual en aquest barri hi ha una gran tradició en la processó i les seves celebracions. Molt bé, doncs jo, mossèn Filó... és que m'he equivocat, és que tenia tanta afició a mossèn Filomeno, però se m'ha posat malalt. Jo, en nom de tots vosaltres, tots, batejo aquests gegantons amb aquests noms que m'heu dit. Balleu força a la Barceloneta i fora de la Barceloneta. Porteu sempre alegria i pau a dintre de la colla i fora de la colla també. Tingueu molt present que quan vosaltres sortiu és un motiu de molta alegria per tots nosaltres. Ara me'ls podríeu acostar una mica, que els regarem una mica d'aigua? Jo us batejo amb els noms que heu elegit tot el poble, tota la Barceloneta i tot el món geganter. Que continuï la festa! Felicitats! Moltes gràcies, mossèn espavilat. Moltíssimes gràcies i ara us animaria a tots els padrins a venir aquí al mig i fer una ballada conjunta. Després farem una ballada individual d'un en un. Si us sembla bé... Thank you.
Molt bé, moltíssimes gràcies i un fort aplaudiment per tots aquests petits i petites que avui ens han volgut acompanyar. I ara, sisplau, penso que és el moment de que cada padrí i cada padrina faci l'homenatge als seus apadrinats. I començarem amb el ball del fi, sisplau. Per cert, de tota la canalla que tenim aquí, si algú vol portar, algú vol provar els geganters de la Barceloneta, és benvingut, eh? Desbandada! I endavant el ball dels gegantets del Pi, el Mustafà i l'Elisenda. Aplaudiment al Mustafà, a l'Elisenda, per aquesta colla de geganters, d'aquests futurs geganters dels gegants del Pi, que en re els veurem portant-los el dia del toc inici. I seguidament serà el Pipo i la Gala, sisplau. Pipo i Gala. Thank you.
Moltes gràcies, Gala, Pipo i els geganters de la plaça Nova. I a continuació farà el seu ball la Quimeta del Raval. Anem, Quimeta, que ens deleita't amb el seu ball. Gràcies, Quimeta, fort aplaudiment per ells. Va, sisplau, aquestes palmes. Bravo! Seguim amb els ullets de Sant Jaume. No, perdó, que m'he saltat. Seguim al Tinet i al rei Ferran. Ferran, molt bé, Tinet, un fort aplaudiment per ells, però va, de debò, amb en Caliu, vinga, va. Ara sí, Ullet, Sant Jaume, sisplau, aquí, al centre, veiem. Porten els seus propis músics. Molt bé, benvinguts. Thank you.
Moltes gràcies, un fort aplaudiment per aquestes energies. I ara seguirem protocolàriament amb el ball de la Ligueta. Endavant. Digueu que no és una monada. Fantàstic, un fort aplaudiment. Creiem que una ligot s'ha desmaiat. Ho estava pensant en la coreografia. I ara el ball protocolari cerimoniós de la Laia, la gegantona Laia, que ve acompanyada pels seus propis músics, faran el seu ball. Fort aplaudiment per la Laia, pels portadors de la Laia i pels músics. Gràcies, un fort aplaudiment per la Laia, pels balladors i balladores de la Laia, pels músics. I ara el que us demanaria és que us poseu tots al centre per fer un ball conjunt, però mentrestant voldria cridar aquí a l'escenari a la Glòria Fort, la il·lustradora dels gegantets de la Barceloneta, a l'Àlex Jodar i a la Carme Martí. Teniu a la meva dreta escala i a la meva esquerra rampa, com vulgueu. Bé, per nosaltres, donar-vos les gràcies per aquesta gran obra que heu fet a la Glòria, pel conte, i els gegantets estan inspirats en els seus dibuixos.
els portem tots, ja ho veieu, que tots portem. A l'Àlex per la construcció de les figures. I a la Carme Martí per la confecció dels vestits. Si voleu dir alguna cosa, teniu el micro a la vostra disposició. Jo és que estic molt emocionada, perdoneu, però la veritat és que els que em coneixen saben que m'encanta la cultura popular, m'encanta, m'apassiona dibuixar gegants, però és el primer cop a la meva vida que el procés és al revés. És a dir, a partir d'un dels meus dibuixos veig uns gegants realitzats i la veritat és que m'han impactat. I tot gràcies a la feina de l'Àlex i la Carme, que han fet aquesta magnífica feina de passar un dibuix bidimensional a la tridimensionalitat. I sobretot donar les gràcies als geganters i geganteres de la Barceloneta i a tots els grallers per aquest honor, i que els nens i les nenes de la Barceloneta els disfrutin moltíssim perquè són una preciositat. Moltes gràcies. Són molt bé, sigui molt bonic seguir la il·lustració de la Glòria. I bé, ha sigut una feina molt bonic. Estan construïts amb fibra de vidre, amb fusta i després la roba. Vull dir, pesen poquet, vull dir que es poden portar els nens. I bueno, ha sigut una feina molt maca. La veritat és que m'ho passa molt bé perquè a més són originals. Vull dir, és una feina molt maca. Gràcies. Des del primer dia ens vam enamorar dels dibuixos de la Glòria i ha sigut un honor poder-los fer realitat i animar tots els nanos que els proveu i que els gaudiu moltíssim. Moltes gràcies a la Glòria, a l'Àlex i a la Carme, i estem plenament convençuts que a partir d'ara encara treballarem en més coses. Un fort aplaudiment per ells. Procedirem ara a l'entrega de records de l'acte. Us anirem anomenant i sí que preguem que cada colla que anomenem que pugi aquí dalt, i si vol dir algunes paraules, ens agradaria que digués algunes coses de cara als seus fillols, als que acaben de batejar. Començarem, si hi ha algú de l'Esbar Català de Dansaires. A veure, aquests petits de l'Esbar Català de Dansaires, què voleu dir alguna cosa? No? Esteu contents d'haver vingut? Sí. Us ha agradat? Doncs vinga, un fort aplaudiment per la secció infantil de l'Esbar Català de Dansaires. Aquí teniu un record del bateig d'avui. Sisplau, la gent del PI. Hola, voleu dir alguna cosa? Moltes gràcies per haver-nos convidat i la veritat que som molt xulos. Aviam, sí, bueno, segurament ens trobem a moltes trobades. Però pues, moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres. I els nens de la Barceloneta gaudeixin molt d'aquests gegants, igual que els de Pi estem gaudint amb els nostres, i que som molt xulos. Mireu el que acaba de dir, que els nens de la Barceloneta gaudeixin d'aquests gegants igual que ells gaudeixen dels gegantets del Pi. Encoratgem a les nenes i els nens de la Barceloneta a que participin en aquesta activitat. Moltes gràcies. Plaça Nova, sisplau. Thank you.
Benvinguts, geganters de la plaça Nova. Qui vol parlar? M'ha fet molta il·lusió venir aquí en aquest bateig de la Barceloneta i espero que ho disfrutin molt i bueno, que s'ho passin molt bé amb aquests gegants. Molt bé, moltíssimes gràcies. No vols dir res? No. Doncs mira, donarem el record a la gent de Plaça Nova. Us haureu, haureu de repartir el record entre l'Àliga i el Pipo i la Gala, d'acord? Fort aplaudiment per ells. El Raval. La gent del Raval. Perdoneu, és que no tinc ulls aquí darrere. Que voleu dir alguna cosa? Que disfrutin la llar dels gegants. Molt bé, moltes gràcies. I tu? Ja està. Doncs mira, us fem una entrega. Ah, que tenim un regal nosaltres també. Ostres, això sí que és una novetat. Maria, m'ajudes a obrir-los? Pesen molt. Tenim bosses de xutxes per tothom. Moltíssimes gràcies. Espereu, que segurament que volem dir alguna cosa més. Esteu contentes? Molt bé, doncs moltíssimes gràcies, eh? Després les repartirem, no? Moltes gràcies, Raval, moltíssimes gràcies. Ja tenim preparat a la gent del casc antic? Benvinguts. Què ens has de dir? Hola a tots i totes. Avui tota la colla del casc antic estem molt contents per l'arribada dels nous gegantons de la colla Barceloneta, però especialment tots els nens i nenes de la colla. Estem supercontents de que els nostres gegantets, Tinet i Ferran, siguin els padrins i volem donar les gràcies als membres de la colla de la Barceloneta per pensar en nosaltres. Que monos. Un fort aplaudiment, sisplau, això enterneix. Espera, esperem que hi ha una segona part. Portem ja una època massa llarga sense cercaviles, sense omplir els carrers de música de graia i gegants ballant i voltant sense parar. Espera un moment, espera un moment. Això que acabes de dir, sisplau, digueu més a poc a poc. Portem ja una època massa llarga sense cercaviles, sense omplir els carrers de música de graia i gegants ballant i voltant sense parar. Però esperem que molt aviat tot i que sigui a poc a poc tornin les festes al carrer i gaudir dels nous gegantons a la Barceloneta al màxim. Visca els gegantons a la Barceloneta! Moltíssimes gràcies! Visca la gent que es dedica al món de la cultura popular. Reivindiquem-la, la cultura és segura, sisplau. Prou restriccions. Moltíssimes gràcies, la gent del casc antic, sou uns cracs. Fort aplaudiment per ells. Sant Jaume està preparat? Sí. Aquí tenim a Sant Jaume. Hola. Hola. Que tenim moltes ganes de veure aquests gegantons. Ballar les trobades i que els nens s'ho passin molt bé. Felicitats. Moltíssimes gràcies. Mira, aquí tenim un altre record, un altre regal. Fem un intercanvi, la Maria us dona el record del nostre acte i nosaltres obrim a veure què és.
Mireu, una tassa amb la figura de l'ullet i dedicats. Bé, felicitats als nous gegantons de la Barceloneta en el dia del seu bateig. Moltíssimes gràcies, moltíssimes gràcies. Estem molt contents. Gràcies, un fort aplaudiment. Gràcies, Sant Jaume. I es queda els portadores de l'Àliga, no? No m'oblido... Ai, les portadores de la Laia, no m'oblido de ningú, no? Deixo algú, alguna? Portadores de la Laia, benvingudes. Ha estat un honor ser aquí i esperem que tots els nens i nenes de Barceloneta disfrutin d'aquests gegantons que són tan macos i ens veiem a Santa Eulàlia. Molt bé, moltíssimes gràcies. Espereu que la Maria us donarà un record de l'acte. Moltíssimes gràcies a la Laia, als portadors i portadores de la Laia per acompanyar-nos en aquesta diada. I ara, sisplau, omplim la plaça de Valls, ens posem aquí al mig i celebrem aquest bateig, aquest aniversari i aquesta festa dedicada a tots els nens. Espera un moment, sisplau, que ara... De part de la colla del Piu us donem el regal de l'Elisenda Petita per donar gràcies a que ens hagueu convidat. No em digueu que no són un amor. Un fort aplaudiment, infinites gràcies. Infinites gràcies al Pi, que jo ja sé de què va això. Que això era el dia de la Mercè, vale? Moltes gràcies, sisplau. Us posem per aquí pel mig. A veure, gegantons, gegantets. I preparats, les colles que tenen kabukis. Qui vulgui ballar els gegants de la Barceloneta, els gegantets de la Barceloneta? I les colles preparats, els kabukis, i quan comenci la festa, quan comenci el ball... Els gegantets de la Barceloneta. Fantàstic! I preparem kabukis. Thank you.
Bravo, bravo, fantàstic, molt bé. Seguim un altre ball, va, no defallim. Vinga, un altre, que tenim temps. Aprofitem que ha sortit el sol, que pensàvem que no ho faríem per la pluja. I si alguns altres geganters dels petits volen provar els de la Barceloneta, aquí estan. I si n'hi ha gent del barri que vol provar els gegantets de la Barceloneta, que s'apropi. Molt bé, un fort aplaudiment per tots i totes els gegantets i gegantetes, geganters, geganteres, portadors de l'àliga, balladors d'esbars, per participar en aquesta festa. Com a cluenda d'aquesta festa, d'aquesta celebració, tenim els castellers de Barcelona que es faran una actuació. Nosaltres, si els volem veure, els deixarem espai, però si volem marxar, doncs ja podem marxar. I els que hem vingut en transport, si voleu esperar-ho, doncs amb un cantonet. De nou, infinites gràcies a totes i tots els que ens heu acompanyat en aquesta celebració tan important pel barri de la Barceloneta, per nosaltres. Els geganters i gegantenes de la Barceloneta us donem les gràcies. Aquest aplaudiment és per vosaltres. I jo agrair l'aportació de Barceloneta, dels músics que ens acompanyen, que sense ells això no seria possible. Visca la cultura popular i endavant!